Bon dia, com esteu? Què tal? Benvingudes i benvinguts, sigueu a aquest espai. Ens trobem a la recta final ja per la presidència de la Federació Catalana de Futbol. Els comicis seran aquest proper 22 de maig i nosaltres avui presentem a un dels candidats, expresident de l'Europa i també exvicepresident de la Federació Catalana de Futbol. Ell és arquitecte de professió amb molt de recorregut i en la seva campanya es presenta com un canvi amb experiència per liderar l'ens de la Federació Catalana de Futbol. Avui tenim amb nosaltres el plaer de saludar el Juanjo Isern, candidat a la presidència de la Federació Catalana de Futbol. Juanjo, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, moltes gràcies. Escolta, en primer lloc, com estàs? Final ja d'aquesta campanya electoral, ja la recta final, com estan anant ja aquests últims trams, últims metres per afrontar aquesta campanya? Estic molt il·lusionat. La veritat és que hem aconseguit crear un equip per mi molt, molt potent, amb molt de valor i amb molt de talent, en el que bueno, doncs hi ha homes i dones, cada un especialista en les seves matèries, molt professionals, molts ja amb molta experiència en el món de futbol, amb una gran trajectòria en diferents camps professionals i esportius, amb un programa que per mi és fonamental perquè és un programa de protecció dels clubs i de millora de la institució. En definitiva, crec que estem al davant d'un projecte que pot ser, que pot fer història i que pot ser un canvi de paradigma de la Federació Catalana de Futbol. I com ha sigut aquesta cursa electoral? Com ha sigut aquesta campanya en el que ja hem vist els noms també que l'acompanyaran a la candidatura? Com han sigut tots aquests preparatius de parlar, de poder tenir una candidatura tan ambiciosa? Molta gent del món del futbol que hi entrarem i parlarem de qui ha entrat a la seva candidatura. Bé, ha sigut una mena de convocatòria de selecció catalana de directius, que també hauria de ser una realitat, i he tingut la gran sort de poder escollir aquelles persones que en tot el llarg de la meva trajectòria esportiva han significat importants per mi, que tenen el prestigi en les seves matèries i que jo he pogut parlar directament amb ells per convocar-los amb aquesta selecció catalana de directius que es presenta amb aquesta gran final que seran les properes eleccions del dia 22. Estic molt orgullós de la participació de tots ells. Han preparat entre tots un programa que realment resol els problemes dels clubs petits, resol els problemes de la identitat federativa, resol els problemes del que hauria de ser la gran institució de l'esport, que hauria de ser la Federació Catalana de Futbol, i estem il·lusionats que això pugui ser una realitat a partir del dia 23, i per tant, lluitarem perquè així sigui. Ho dèiem en la introducció, un canvi amb experiència. Vostè ha tingut experiència a la Federació Catalana dins, com a vicepresident, també president de l'Europa. Suposo que va marcat una mica aquí, no?, que ja en té coneixement dins de la Federació Catalana de Futbol. Sí, efectivament. Jo tinc l'experiència d'haver estat dintre de l'àmbit del club, i per tant vaig l'experiència d'haver estat president del Club Esportiu Europa, també president d'una fundació, de la Fundació de l'Europa, molt dedicada també amb el tema de la formació i del futbol base, i també l'experiència d'haver estat de vicepresident en la Federació Catalana, i per tant sé quines són les necessitats dels clubs d'avui en dia i sé quines són les possibilitats de la federació, que són il·limitades, i també són molt necessàries les necessitats dels clubs, que després d'una pandèmia hem tingut la desgràcia de veure com desapareixen molts clubs de Catalunya per aquesta manca de recursos, per aquesta manca de protecció, per aquesta necessitat imperiosa de sentir-se recolzats per una federació que no ho ha fet i que, en definitiva, jo crec que és el moment de poder aplicar aquesta experiència i aquest equip al capdavant d'una proposta federativa doncs, molt ambiciosa. I és aquest el puntal, és aquest el canvi més urgent que necessita la Federació Catalana de Futbol, o quin és el cas que abordaria en el primer dia de presidència més immediat que necessita la Federació Catalana de Futbol? Hi ha molts àmbits a tractar, aquest de la pandèmia, dels clubs, del finançament, però quin és el punt central que s'ha de centrar la Federació Catalana de Futbol a abordar-ho immediatament? Si em permet, hi haurien dos. Un, el que implica la protecció absoluta dels clubs que estan passant un moment horrible a nivell de la seva subsistència i, per tant, oferir-los aquest projecte nostre, que és un projecte absolutament ple d'il·lusió i de gratuïtat. Amb nosaltres, evidentment, no es pagarà mai més la quota d'inscripció dels clubs en les diferents lligues. A nosaltres no es pagarà mai més la quota del manteniment informàtic que ara es paga. A nosaltres no es pagarà mai més les pilotes. Nosaltres oferirem, a més, uns serveis absolutament gratuïts i imprescindibles per la bona política de les responsabilitats dels presidents dels clubs, i per això hem signat un acord de col·laboració amb PIMEC i amb l'Associació Catalana de Municipis, i per tant aquest és el primer factor essencial, que és
la protecció de tots els clubs de Catalunya, i després hi ha un altre essencial, la dignificació de la pròpia Federació Catalana. Hem de passar de ser aquesta gestoria actual barallada entre ells i amb temes judicials pel mig que només provoquen que costos absolutament increïbles als propis clubs de Catalunya, a passar a una institució. És la institució, és l'estructura d'estat més potent a nivell esportiu del nostre estat i del nostre país, amb més de 180.000 persones federades que li donen un prestigi que es mereix i que, per tant, aquesta institució es representa a tots i li han de donar aquest prestigi i aquesta estructura federativa que es mereix. Mm-hmm. Ho deia abans, no? Sortint d'aquesta pandèmia de la Covid-19, on els clubs petits estan molt afectats econòmicament, com s'ha de fer per reestructurar-los, per donar-los aquesta ajuda econòmica que tant necessiten, sobretot aquests clubs que no han disposat tampoc de la venda d'entrades, de poder-se subsistir ells mateixos econòmicament? Què ha de fer la federació per mantenir, no?, i vetllar pels interessos d'aquests clubs que s'han de finançar econòmicament? Doncs ser solidaris amb ells. De la darrera assemblea, no aquesta extraordinària, sinó l'anterior que es va fer a Blanes, més de 400 clubs de Catalunya van demanar, primer de tot, no pagar quotes federatives, que estan pagant. Segon, no pagar manteniment informàtic, que estan pagant. Tercer, que no cobrin els directius aquestes quantitats increïbles de diners que estan cobrant. Estan cobrant. Per tant, nosaltres el que fem és assumir i fer nostres aquestes propostes que no van ser acceptades en l'Assemblea de Blanes i complir amb totes, una al darrere de l'altra. Per tant, totes aquelles propostes que en el seu dia més de 400 clubs de Catalunya van fer seves i les van presentar a l'Assemblea i ningú els hi va fer cas, nosaltres les hi farem. Tot això ho complirem. Mm-hmm. També un altre punt del seu programa que crida molt l'atenció és que si vostè arriba a la presidència de la Federació Catalana de Futbol, no cobrarà perquè ja ser és l'orgull, no? I el manteniment de ser d'un ens com la Federació Catalana de Futbol doncs ja comporta tenir un cert prestigi. Això comportarà algun benefici, no?, econòmic per l'ens, per això que dèiem, distribuir-ho pels clubs, tenir més diners d'inversió per poder-ho repartir-ho. De quina manera beneficiarà tot això, i si creu que el president de la Federació Catalana de Futbol hauria de cobrar això o no, com és el seu cas que l'ha dit en campanya? Mira, jo crec que el que és l'anomalia és cobrar, perquè la història de la Federació Catalana de Futbol, amb tots els seus més de 100 anys de vida, ha tingut 56 presidents, dels quals que hagin cobrat només dos, els dos darrers. I és a través, i és arrel d'aquest cobrament que s'han implicat aquests problemes que us explicava al principi, judicials, de querelles, de demandes, entre uns i els altres. Són dos faccions pròpies de la pròpia federació que ha fet que la federació estigui permanentment ficada en problemes judicials que paguen els clubs. Tots aquests costos federatius, tots aquests costos judicials, tots aquests costos d'advocats, tot el que representa aquest factor judicial que no beneficia en res al futbol català, ho paguen, evidentment, els clubs de Catalunya, que són els únics que aporten la part econòmica de la federació. Per tant, si volem donar exemple, si volem ser la candidatura que sigui un reflex del que són avui en dia els presidents de Catalunya, que no cobren, evidentment, que destinen altruistament el seu temps, la seva dedicació i hores de la seva família a tirar endavant clubs, el primer que hem de fer és solidaritzar-nos amb ells. I si ells no cobren, nosaltres tampoc. Tornarem a l'època romàntica de la federació, en la qual 54 presidents de la història mai van cobrar, i en canvi la federació va funcionar sense tantes guerres i sense tantes calúmnies i sense tants aspectes judicials que perjudiquen enormement la seva imatge. Per tant, tornarem a l'origen, no cobrarem. És un orgull extraordinari per nosaltres representar a la Federació Catalana arreu del món, i això, a més, ho farem d'una manera absolutament gratis i altruista, perquè agrairem d'aquesta manera aquesta aprovació per part de tots els clubs si ens fan a nosaltres candidatura guanyadora. Per anar acabant aquest bloc econòmic, ara entrarem en la candidatura, en també l'elecció, no?, de tots els que formaran aquesta candidatura seva, però ja per anar acabant una mica aquest bloc, en aquest sentit també està molt lligat al tema de la professionalització dels clubs, no?, catalans. Com es busca, com es treu que endavant que els clubs catalans cada cop es professionalitzin més, no?, des de la Federació Catalana de Futbol? Mira, el tema de la formació és un tema que realment està sempre davant dels nostres objectius. La federació sempre ha fet benefici de lo que és la part formativa, però sempre ha format esportistes, ha format jugadors, i ha format entrenadors, ha format àrbitres, en definitiva ha format tota l'estructura esportiva, però mai ha format el més important, que són els equips directius dels nostres clubs. Tots els presidents tenen grans responsabilitats a les seves esquenes, que molts d'ells són inconscients, però després
sempre hi ha un president que ha de pagar per la inexperiència o pel desconeixement de molts dels factors que serien necessaris poder formar. Nosaltres, amb la nostra proposta, tenim un acord de col·laboració amb una de les patronals més importants, o la més important per nosaltres de Catalunya, que és PIMEC, de les petites i mitjanes empreses. Si aconseguim que els nostres clubs tinguin aquesta formació que dona credibilitat i viabilitat als projectes de les petites empreses, i tots els nostres clubs són petites empreses, li donarem les eines necessàries per poder sobreviure millor, per poder afrontar la responsabilitat amb formació i sobretot per generar més recursos, que en definitiva és el factor essencial. I per tant, això ens ho donarà PIMEC amb tots els seus cursos formatius homologats per la pròpia Generalitat, que li donaran valor també als nostres directius. Entrant de ple a la seva candidatura, els noms escollits, alguns d'ells, Joan Ortega, Antoni Pinilla, Isabel Tarragó, Narcís Badalet, Sergi Mas, Andreu Plaza, Dai Benítez, vaja, personalitats conegudes dins del món del futbol, també del futbol sala, com és el cas de l'Andreu Plaza, ho ha dit també en el cas de PIMEC, en el cas de la representant de l'Associació Catalana de Municipis, ha buscat un equip transversal, no?, de moltes línies per treballar-hi en aquest sentit i sobretot també buscant aquesta paritat, no?, també de molts homes i moltes dones, també en aquest cas, com pot ser la presidenta de Llagostera o Costa Brava, també. Efectivament. Hem buscat talent, hem buscat valor, hem buscat persones que puguin donar molt a canvi de res. Hem buscat persones que li puguin oferir al futbol català aquesta imatge d'orgull que hauria de tenir la Federació Catalana de Futbol i que ara no té perquè ha tocat fons amb el seu prestigi. Hem buscat tot allò que pot representar un benefici per a la nostra institució. I tot això amb persones escollides, amb persones especialistes en les seves matèries, homes i dones. Li donarem tanta importància a l'home directiu com a la dona directiva. De fet, crearem una comissió de dones directives perquè la manera de potenciar el futbol femení passarà principalment per potenciar la dona directiva. I per nosaltres aquest és un valor intrínsec necessari i imprescindible en la nostra federació. I tindrem molta dona i de molt talent en la nostra llista electoral que, a més, facilitaran en les seves diferents especialitats recolzament intrínsec als nostres clubs. Entrant en el nostre territori, en el que nosaltres també apleguem el nostre territori a Tarragona, no? Antoni Pinilla, que és un dels noms que més crida l'atenció, hi ha gent del Nàstic de Tarragona, també col·laborador d'aquesta casa. Quines seran les seves funcions que desenvoluparà dins de la Federació Catalana de Futbol? Bueno, Pinilla és el buc insígnia per nosaltres a nivell esportiu. És la persona que porta els valors del gran professional que ha jugat a la primera divisió, que ha jugat a la selecció nacional del país, que ha tingut una medalla olímpica. És que reuneix el 100% de les característiques per arribar a ser un referent esportiu futbolístic de primer nivell. Segurament hi ha molt pocs futbolistes del talent, però sobretot del recorregut, sobretot de premis i de títols aconseguits del Pinilla. Era una persona absolutament ideal per una candidatura que vol donar una imatge de professionalització i de grans persones del món del futbol. Pinilla per nosaltres és un referent, és una imatge, és una persona estimada en el món del futbol allà on hi vagis, i ell tindrà una participació activa de lo que realment ell sap que és del tema del futbol professional. També parlem de l'equip transversal, també tenim el Frederic Adán del Tarragona Futbol Club, també és això, no? Aplegar també els clubs de casa nostra, clubs populars, i que tinguin veu doncs un equip transversal en aquest sentit. Evidentment, intentar incorporar no només jugadors o clubs de primer nivell, sinó també gent de quarta catalana, com és el cas del Tarragona, que és l'equip del Frederic, ens aporta sobretot experiència en unes categories molt poc valorades, molt poc estudiades, molt deixades de la mà de Déu, molt abandonades de la Federació Catalana, i que ens ha de donar doncs aquest plus de coneixement del territori, perquè si en alguna categoria hi ha moltíssims clubs és a la quarta catalana, i si realment els clubs tenen grans necessitats és en les categories més baixes, que segurament són les més oblidades perquè són les que menys populisme li porta a la federació. I per nosaltres serà essencial poder escoltar aquests clubs de quarta catalana i gent del valor o del talent del Frederic Adán, que serà una de les nostres referències sobre el comportament ètic en les línies
que ha de tenir el futur de la federació. Per tant, s'impulsa en aquest sentit, en la nostra àrea, que també ens comporta, d'aquesta quarta catalana, que nosaltres aquí a Tarragona tenim molts clubs, no? Molts clubs populars, com és el cas del Tarragona Futbol Club, el cas del Tàrraco, el cas del Racing i el Cultura de Bonavista, vaja, que s'apleguin a aquests clubs i també intentar-los potenciar en aquesta zona de Tarragona. Quin és el pla estratègic també per fer-ho a les nostres contrades, a la nostra zona? Mira, la nostra idea és poder-li donar absoluta autonomia a cada territori pel que respecta al futbol. I el nostre projecte és poder conquerir un nivell d'autonomia tan gran que pugui implicar que cada territori pugui crear el seu pla de competició diferent dels altres. Aquest és un dels valors que nosaltres aportem a la nostra candidatura. Els nostres congressos, que seran congressos per definir les necessitats dels clubs i que, a més, tindran aquesta virtut de poder escoltar territorialment en un primer dia d'aquest congrés les veus de cada club dels territoris per generar, doncs això, el que ha de ser un pla de competició segurament diferent al de Tarragona, del de Lleida o el de Lleida, del de Barcelona. I aquesta és la gran virtut del nostre projecte, la transversalitat i, sobretot, escoltar els clubs del territori per donar-los les ajudes que necessiten per poder competir en condicions estables i segures. Abans ho dèiem i ara m'agradaria entrar-hi de ple. El futbol femení, de quina manera es pot impulsar el futbol femení, sobretot als equips base, no? Que és el que falta, que s'ha de tenir una base de clubs o buscar la forma perquè aquesta base de futbolistes es pugui anar nutrint i a poc a poc anem professionalitzant encara més els clubs femenins, sobretot nosaltres a Tarragona, en les nostres contrades també. Mira, en aquest aspecte hi ha tres elements que jo destacaria pel que respecta al futbol femení. Primer de tot, nosaltres presentem una dona perquè pugui estar al capdavant del futbol femení. Mai ha tingut una dona la responsabilitat de ser la presidenta del futbol femení a Catalunya. Han sigut sempre homes i aquesta situació jo crec que trastoca molt les necessitats del futbol femení, perquè qui millor que una dona que hagi jugat a nivell professional el futbol femení o a nivell amateur el futbol femení o en definitiva hagi estat permanentment la seva vida dedicada al futbol, coneix millor les necessitats del futbol femení que qualsevol altra persona, principalment un home. I hem escollit a la Pilar Puig, exjugadora del Barça, però exjugadora també d'equips més modestos i més territorials, com la persona que adora el futbol femení, que sap perfectament quines són les necessitats d'aquest esport, que pot tenir petites diferències en el masculí i que per això necessitem escoltar la veu de l'experiència per poder donar-li aquestes característiques. I evidentment aquesta dona el que portarà és talent i aportarà aquest increment imprescindible en el futbol femení, perquè encara que comencem a tenir grans èxits amb aquest apartat del futbol, sí que és veritat que només tenim un 8% de persones que estan practicant aquest esport a Catalunya i, per tant, considerem, comparativament amb altres països com Estats Units, que està per sobre del 60%, o de Suècia, que està per sobre del 50%, que Catalunya encara té molt recorregut per créixer en el futbol femení. Ja es necessitem moltes més federades que realment s'identifiquin en el nostre futbol. I ho volem fer amb una tercera opció, o amb un tercer plantejament, que és, com comentava abans, la creació d'aquest comitè de dones directives, perquè ningú pot portar més talent al futbol femení que la dona directiva. I si la dona directiva s'implica en la nostra federació, la dona futbolista s'implicarà a la nostra federació, i si tot això ho fem amb persones especialistes que han jugat aquest esport, jo crec que aquí donarà un resultat extraordinàriament positiu per la millora del futbol femení a Catalunya. I per tant es farà una inversió en aquest sentit per potenciar el futbol femení i en aquest cas això, no? Que més clubs puguin tenir aquesta base, puguin tenir equips molt més competitius des de la Federació Catalana de Futbol i també donar-hi visibilitat, no? Amb retransmissions, amb donar-li i des d'imatge, com ho farà tot plegat per potenciar en aquest sentit econòmicament el futbol femení, si es pot tenir aquesta base, no? Per intentar que arribi a això, no? Aquest objectiu que deia ara, amb els Estats Units, amb aquesta cultura dels Estats Units, el Canadà o altres exemples. Bé, Pilar Puig porta un projecte preciós de millora del futbol femení i nosaltres li farem costat sempre, perquè considerem que ella és una capdavantera amb les millores, perquè ha viscut el futbol del Barça en moments que el futbol no era important i ha recorregut després les categories inferiors del futbol femení. Ella ens portarà, serà el pal de paller de la nostra proposta, però a més, a nivell mediàtic, volem donar-li al futbol femení la necessitat que té mediàtica de poder ser reconegut arreu del territori, no només al Barça, sinó la resta de partits. I per això tenim una persona molt implicada en nosaltres, un gran coneixedor del futbol territorial, no només
femení i també masculí, que és el Sergi Mas, que serà la persona que ens portarà això, la possibilitat del recorregut de lo que és el futbol català, millor que ell, poques persones coneixen el futbol català com ell amb tota la seva llarga experiència, que s'incorpora a la nostra candidatura i que farà la conversió en un aspecte mediàtic de lo que ha de ser el futbol femení en les xarxes socials i amb lo que són retransmissions esportives. Jo no amb això que ara volia entrar en aquesta qüestió, el tema de les retransmissions esportives, els drets d'imatge també de la Federació Catalana de Futbol. Com s'ha de reestructurar o què farà amb la seva candidatura amb aquestes retransmissions esportives televisives perquè pugui donar més visibilitat als clubs que dèiem, no?, de la Federació Catalana de Futbol? Tenim un projecte extraordinari. És el projecte del Sergi Mas, absolutament elaborat. Com millorar el futbol català? Futbol català, en majúscules. I, evidentment, en els propers dies traurem un recorregut ampli de lo que serà per nosaltres la imatge mediàtica de les retransmissions esportives amb l'equip del Sergi, que ja té una experiència molt important, tant aspectes de televisió com de ràdio, com de premsa escrita. De fet, els anuaris del futbol català de fa moltíssims anys ja els feia el Sergi, per tant, coneix els jugadors, coneix el que és realment la base, el futbol territorial, el futbol base. És una persona molt implicada, amb molta il·lusió perquè el beneficiat de tot això sigui el club més modest. El futbol gran ja té les seves emissores, ja té els seus canals, ja té els seus mitjans de comunicació. No necessita recolzament mediàtic de la federació, necessita el futbol modest, el futbol femení, el futbol base. Aquests seran els nostres protagonistes a les xarxes socials de la Federació Catalana de Futbol. Mm-hmm. I en aquesta qüestió, les xarxes socials també de la Federació Catalana de Futbol també proposa un model en el seu programa de reestructuració una mica del portal web, no? És molt important les xarxes socials actualment en el nostre panorama, han aparegut per cada i com ho podrà reestructurar, no? Perquè hi ha hagut proposa diversos canvis en el portal web de la federació. Bueno, el nostre projecte és molt ambiciós. Li volem donar un tomb informàtic i telemàtic a la pròpia federació. La gent es queixa de que les xarxes socials de la federació es pengen permanentment els caps de setmana perquè no tenen la capacitat ni segurament la professionalitat necessària de poder tirar endavant un projecte ambiciós. Però nosaltres no només ens contentarem amb això. La part telemàtica serà una part essencial en el nostre projecte. Als clubs no caldrà que vagin a una assemblea i aixecar la mà per dir si estan d'acord o no amb una proposta. Ho podran fer telemàticament. El vot telemàtic és una de les nostres incorporacions estrelles en el nostre projecte. I no perquè sigui una innovació. El vot telemàtic és antiquíssim, però és que les federacions no han volgut. Aquests darrers anys ningú ha volgut que el vot telemàtic, que és un vot secret, garanteixi la integritat dels presidents. Tothom ha volgut saber qui vota a favor i qui vota en contra, i això ens ha portat a la inquisició actual que tenim del nostre futbol, que la gent té por, i aquesta por li traurem amb la modernització de l'aspecte telemàtic i informàtic de la futura federació. També molt lligat està la qüestió de la transparència. Com assolirà aquest gran àmbit en el que cada cop s'ha fet més necessari i en el que també remarca en el programa que hi hagi aquesta transparència, no?, de la Federació Catalana a futbol. Sí, reconvertirem les assemblees actuals, que com insistia era una inquisició, en un congrés que participaran tots els clubs, que no durarà tres quarts d'hora com acostumen a durar a les assemblees actuals on s'explica el pressupost, sinó que durarà dos dies, que no li costa, no tindrà un cost pels clubs, però que allà el primer dia perfeccionarem primer, com us explicava, l'aspecte territorial de competició, que serà una de les coses principals que s'aprovarà el primer dia del Congrés, que després s'aprovarà el segon dia amb l'Assemblea General, i per la tarda hi haurà una explicació al detall de totes les partides pressupostàries que es volen aprovar durant el següent exercici, que és el que s'aportarà a l'Assemblea General. Els clubs podran fer totes les aportacions que vulguin, podran fer totes les indicacions que vulguin, s'incorporaran totes les propostes perquè puguin ser debatudes després, el dia següent, amb l'aprovació definitiva de l'Assemblea General. Però no anirem a l'aprovació d'un pressupost sense que totes les partides, absolutament totes, estiguin exclusivament dedicades als clubs i especialment vistes i valorades pels presidents dels clubs. I a partir d'aquí generarem el pressupost que els clubs de Catalunya vulguin. Mm-hmm. No el que nosaltres vulguem. Mm-hmm. Entrem ja en l'últim bloc, en el que li voldria preguntar, en aquest cas, aquesta evolució del futbol, mirada de futur del futbol català, perquè estan succeint molts canvis en el món del futbol. Hem vist aquesta primera temporada, no?, de la primera federativa, la segona federativa, la tercera federativa a nivell estatal. Les competicions catalanes, de competència de la Federació Catalana de Futbol, tindrà una reestructuració en les seves competicions, en els timings, en el
els ascensos, descensos, si hi haurà alguna reestructuració en aquest tipus de nivell de competició. Mira, hi haurà una gran revolució integral, perquè si d'alguna cosa em queixo, i em queixo amargament, és que Catalunya està, és la primera en número de federats a nivell de tot l'estat espanyol, però la darrera en participació de clubs en primera i segona divisió. I això és un agravi comparatiu que ens ha de preocupar a tots els que volem d'alguna manera millorar el futbol català. No pot ser que comunitats com el País Basc, com Andalusia, com Castella, com que tenen, tinguin més equips, molts més equips que Catalunya, inclús a primera divisió i a segona divisió, quan realment el gran gruix de jugadors federats està a Catalunya. Si això ho potenciem, si això ho millorem, si incorporem molts més clubs a la primera divisió, ajudant els clubs i potenciant la federació com a institució, tota aquesta cadena puja. I si pugen els equips a primera, pugen els equips de primera ref a segona, i aquesta és una cadena de clubs que anirà pujant. Necessitem més clubs en categories importants, i volem tenir dues terceres divisions com tenen altres territoris, que tenen menys jugadors que nosaltres, menys federats que nosaltres, i en canvi tenen dues terceres divisions. Hem d'exigir a Madrid el que mai se'ns ha durat, perquè ningú ha anat a Madrid a imposar les condicions de Catalunya. Si això ho fem, no ens preocuparem tant de quants equips baixen, sinó de quants equips pujarem a diferents categories de tot l'àmbit, perquè serà una revolució en el futbol català. I això com s'aconsegueix? Potenciant la base, ajudant aquests clubs també a que puguin anar pujant de categories? Com es prepara aquest pla perquè aquests clubs catalans puguin també assolir aquestes divisions molt més grans de les federatives, i que tinguin també un paper important a nivell estatal, com bé deia ara? Mira, això s'assumeix donant l'importància a la institució. Si la institució de la Federació Catalana de Futbol, la més important a nivell d'esport de tot l'estat, aconsegueix ser una estructura d'estat, evidentment li exigirà molts menys diners als clubs, que són els que realment han de depositar els seus diners per mantenir la federació, i els diners vindran de fora. Quan, com t'he explicat, els diners poden venir sempre d'una part externa, d'empreses, de sectors socials, de sectors econòmics, de sectors esportius, que inverteixin en la federació i que evitin que els clubs s'hagin de desamortitzar o de perdre la seva capacitat econòmica per poder aguantar els costos federatius. Si això ho fem, protegim els equips, els donem més garanties econòmiques, i quan més diners tinguin els clubs, més potencial per millorar les seves estructures, sobretot esportives, que són les que realment són necessàries per assolir categories cada vegada superiors. Hem d'ajudar els clubs econòmicament perquè ells puguin treballar esportivament. I aquest és el nostre objectiu. La federació ha de ser important, ha de ser una institució, ha de ser una garantia de recolzament perquè els clubs no acabin donant tots els diners que han de recollir per mantenir una federació. És al revés, és la federació la que ha de mantenir els clubs, i aquest és el nostre projecte. Doncs arribarem a aquest 22 de maig. Com analitza l'estratègia dels altres tres candidats? Pros i contres, no?, dels altres tres candidats que es presenten a la presidència, i què farà el que vostè aporta de diferent per poder assolir aquesta presidència de la Federació Catalana de Futbol? Jo crec que aquí el gran beneficiat és el club, que per primera vegada després de molts anys podrà comparar entre diferents alternatives, i per tant aquest aspecte democràtic per mi ja és una gran alegria, perquè portem molts anys en què els clubs no decideixen, els clubs només obeeixen a les decisions federatives que venen sempre imposades per eleccions que no hi ha candidats i que sempre guanya el que està en el poder. Aquesta vegada els clubs poden escollir, poden decidir, poden donar-li importància a uns aspectes o a uns altres. El nostre és radicalment diferent de les altres candidatures. És evident que el nostre és una candidatura que té com a principi el recolzament i sobretot la protecció dels clubs, que no els hi cobrarem diners. El nostre és una candidatura altruista, és una candidatura de gent professional, és una candidatura de gent que està àmpliament garantitzada la seva experiència en tots els aspectes, tant esportius com socials, pel seu historial, per la vida que han portat en les diferents perspectives professionals de cada un d'ells. I això li dona un valor a la nostra candidatura, però principalment aquest valor és donar-li al final un resultat econòmic òptim als clubs. Amb nosaltres, els clubs no paguen. Amb la resta de candidats, sí. Perquè en la nostra, els directius no cobren, i en la resta de candidatures, sí. I aquest fet és un fet diferencial que millora extraordinàriament l'aspecte econòmic i social dels clubs. Doncs amb aquest punt acabem l'entrevista. Juanjo Isern, candidat a la presidència de la Federació Catalana de Futbol, moltíssimes gràcies per atendre els nostres micròfons de Ràdio Ciutat de Tarragona, i molta sort per aquesta recta final de campanya, i sobretot per aquests comicis d'aquest 22 de maig. Un plaer estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies.
Música.